05 YouTube. Què tal esteu? Jo estic molt bé. Aquí amb el meu amic Àlex, què tal? Hola, molt bé. Avui faré un vídeo de guerra de comida, que és el nou modo que ha sortit. Abans he fet un directe, o potser ho pensi demà això. No, no sé, el divendres vaig fer un directe. Sí, però el que passa és que he volgut penjar un vídeo normal, perquè no volia veure's 2 hores de directe. Ho faré, ja que és la guerra de l'hamburguesa o tomate, ho farem tot de l'hamburguesa, òbviament. És l'únic conjunt que tinc complet. I mira quina sort, just surt un modo sobre ell. És a dir, perfecte. Ja. Com anella el dit. També m'encanta el nou... El nou conjunt, Vale. Fica listo, porfa. Sí, espera un moment. I aprofito l'ocasió per mencionar una cosa. Espera un moment, A veure... home... A ver... Home, he dicho... Què és a dir, els meus vídeos? Ai, les meves notifications... Vale, això què és? Ara un moment, Twitch, aquí, Twitch. Vale. Us he d'avisar... us he d'informar una cosa. Avui... aquí, és a dir... Com es deia? Ja tinc un nou Twitter, mireu... Bueno, el meu primer Twitter, la primera vegada que em faig Twitter, mireu, aquí està... No sé quin és, crec que aquest d'aquí baix. I aquí us deixo l'enllaç d'aquell joc que us que vaig jugar ahir, o, bueno, aquell de Cats. Vale, per si us interessa. Vinga, saltem? No, aparte. Ah, hòstia, pues he saltat. Pero vale. Vale. És possible que sentiu l'Àlex una mica malament, però bueno, no sé per què són coses del micro que s'interfereix molt. Però bueno. Per cert, bueno, llavors, allà us deixo l'enllaç del joc aquell de Cats. I la veritat, si entréssiu des d'allà i us descarreguéssiu el joc, pues em faríeu un gran favor, perquè així podríem en un vídeo obrir una caixa bastant totxa. Bueno, ja us ho ensenyaré, vale? Ja tinc el segon vídeo gravat, el que passa és... El vaig gravar inclús abans de pujar el primer, el que passa és que encara l'he d'editar i tal. Bé, va, ara anem a l'altra zona. Ara no està deixant per res. Ja veus, tio. És a dir, ara no serveixen de res. Oh, un subfusil. Àlex. Si et trobes una minigun, però no la deixis passar. És a dir, de veritat, la xeta de padre. És a dir, ja... Mira, que va el fusil. Guai. És a dir, ja veuràs que rebenta, tio, en sèrio. Si vols després ho proves, tu estàs amb la minigun i jo et vaig cobrint. Que estaven en la zona. Sí, el que passa és que crec que no va molt ràpida, Per cert, Àlex. Ah, sí, perdó. No m'han recordat. Que en aquest modo, el truc per aconseguir armes és agafant els cofres, saps? Ja, jo ho estic fent tot el rato. Vale. Cofre que veo, cofre que me quedo. Abans he fet un directe sobre el nou modo, el que passa és que, clar, estava jo sol, llavors, doncs, necessitem una estratègia. Que no es pot volar. Sí, no es pot volar. Jo acabo de volar. Potser necessites... En aquest no sé què es pot. Potser necessites una altura. I no has arribat a aquella altura.
A mi em dones la universitat. Ai, Déu. Perquè, mira, on estic anant... Pisangs. Jo et diu, si trobes una minigun, és a dir, no la deixes passar, però per res del món. Vinga, l'agafaré per provar-la, vale? Vale. Però ja veuràs, que és una xetada, tio. T'ho prometo que en un minut pots arribar a rebentar potser un 10% del nucli. I encara que sembli poc, és a dir, és una passada. Rebentar-ho tu sol, és a dir, bueno. Ah, si tot l'equip portés miniguns, en un minut rebentem el d'això. Bueno, òbviament també vindrien a arribar a intentar-nos matar, però bueno. Saps? És a dir, seria la xetada. La xerada, papa. És a dir, us ho ensenyaré, us ho ensenyaré. Vaig cap a tu en l'EG perquè em queda visita a una... a un... no sé qué con nombre. Vale, sí, una localización con la nombre. misma partida. Sí. I com que em queda un... Ah, que soc molt llest, és veritat, no me'n recordava. No me'n recordava de que soc molt llest i en lloc de picar el pico he picat la granada fetida. Ah, no me'n recordava, crec. No serà una arma legendària, no? No, crec que no. Tio, vaig a pillar una mica de materials. El buen bidón. Oh, guai. Una escopeta pesada, això m'agrada. Aquí et deixo una corredera blava, si vols. I un fusil de caza també, si t'interessa. No ho sé, la verdad. Vamos. No sé com s'estan disparant si la gent encara no pot d'això. Ja, bueno. Àlex, una cosa. Si vols una pistola pesada, avisa'm, perquè va molt bé per rebentar les torretes, que les rebenta de 4 cops i les torretes en aquest modo ratllen el que no està escrit. És a dir, els egiptes es van oblidar d'escriure quan ratllen aquestes torretes. Es van oblidar. Oh, pesada. Estan rebentant, eh? I quan et maten? Sí, revius. Vale, pues. Però amb les Sí, armes. amb tot, excepte que has perdut algunes bales. No sé quantes. Pensava que era el 50%, però he descobert que no. Que... Vamos, fora. Estic en el seu Vale, lloc. perfecte. Aquí que s'ha de fer que no he jugat mai a aquest mode. Vale, encara no m'han ni com tocat. la No sé per què no trampuja. estan anant a per mi. Vinga, vaig a construir cap aquí. Tio, deixeu-me en pau. En sèrio, ara sí que m'estan disparant. Banana. No. Ja començo la mare. Vinc a ajudar-te. Hem atacat. Va, grande. Ja ho estic boníssim. Vinga. No, t'ho juro, ja ho estic molt bé. Tio,
Tio, que se m'ha posat a construir allà perquè li ha vingut dels nabos. Dels nabos, perquè ella en té dos, aquesta hamburguesa, mira. Un tomate aquí, ¿qué es? Don Player de Switch. No, ara ho dic en sèrio, perquè és boníssim. Però és que en 2 segons després d'aterritzar ja em maten i he d'estar 20 segons, crec, per tornar a aterritzar, perquè entre que repareixo i que arribo al terra, 20 segons. Tio, és l'injust d'aquest joc, tio, en sèrio. Bueno, aquest pavo s'acaba d'infiltrar aquí com Pedro por su casa, No, por su casa mala, porque tiene una de barata. Vamos, double kill. ¡Anda! ¡Anda! Comed suelo, comed balas, que están ricas. Hoy al 50% de descuento, te las llevas gratis. No, espera, si están al 50% de descuento, no te las pots emportar gratis, ¿no? Bueno, pues te las llevas baratas. Em pots donar Sí. les destinacions, sisplau? Toma. Gràcies. ¡Hala! ¡Anda! Tío, em mateu 2 segons després d'aterritzar, pues us mato... ¡Hala! Bueno! Com els estic rebentant, tio? És que em fa tanta ràbia que em matin en un moment que ara m'he volgut venjar. Tio, vaig apropar-me una mica, Anda, al carrer. Ja ho també, també. Vale, va. Ei, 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 ei. Anda, al carrer. He aguantat 2 segons, també t'ho dic. De veritat que ho sento si no ho sentiu bé, però no sé per què és. Es veu que el micro va raro. Ara ho intentem arreglar una mica. Sniper, em sembla. Tio, m'ha robat les bales d'escopeta, que són les que volia. Buena, buena. Has cargat a un streamer. De moment 8. Mireu, així és com funciona la torreta, per qui no l'hagi vist. I pot anar rebentant, rebentant, rebentant fins que es calenta. A darrere, a darrere. En aquell moment has de deixar-ho. Ai, va. No, ai, hem cagut de play. Verda, verda. ¿Cómo me ganas a cargar mal? Primero que también me gustaría contestar. Corta el cabo, ¿no? ¿Cómo te la llevaste, güey? ¡Uy, uy, uy! Bueno. Se me va a olvidar. Jo què faig aquí tirant granades, com un desesperat. A veure si guanyéssim amb més del 50% de vida. No, crec que no puc. No. Va, platejeixo. Vaya pallissa, tío. Está guay el modo. Sí, no, nada. El que sí que fastidia molt a vegades.
fem més? Vale, bé. La primera partida guanyada. Això m'agrada, Tio, és que m'encanta aquesta música. És com... Uah. Em porta melangia, crec que es diu. Tio, és que em porta moltíssims records, aquesta cançó, la de l'original, que l'he aconseguit fa poc. Això, de nostàlgia. Àlex, una cosa, intenta allunyar del micro o algú per l'estil, porfa. Sí, ara crec que millor. Així? Bueno, es segueix tallant una mica, però crec que no tant. Bueno. Però, bueno. Per cert, crec que ja us heu enterat, no? De que ara el Pico fa... Us heu enterat, no? De que el Pico fa 20 de mal? Mireu, veieu? M'està traient de 20 en 20. I també ara et pots fer mal al lobby. A picazo, vale. Vale, saltem a ciudad, sí. Venga, al principi. Vamos, he sigut el primer a donar les gràcies. Àlex, vas veure aquell vídeo en el que t'agraïa que m'ajudessis tant i que fessis tants vídeos amb mi? Vaya. No, gràcies a tu, que sempre estàs aquí, tio. No, pilla-t'ho. Sempre estàs aquí jugant amb mi quan t'ho demano, veient els meus vídeos. Pilla tu 2 cofres, yo pillo solo uno. Ya. Que pillesis 2 cofres, que yo pillo solo uno, que yo Venga, subfusil, P90! Vale, escopeta passada. Pilla't tu aquest d'això que jo m'he pres l'altre. Lo prometido es deuda. Ho fem? Vale, va. Vale. No, però fins que trobis... Si no em poden matar d'aquí que la trobo. A no ser que no la trobi en tota la partida. I em deixes... Aquest cofre per mi? Puc, porfa? Vale, guai. Aquest igual per tu. Què és aquest soroll? Sóc l'únic que el sent? Sí, yo cambio las cosas. Com del salvajo este, ¿no? Raro. Vale. L'Àlex no necessita el d'això. ¿T'imagines que m'hagués en plan arbusto? No... Què? Mira. Vale, crec que és aquest el que va allà. Mira el peix. Has de ballar i fas un desafío. Que guai! Tio, no, continua parlant. M'agrada la música. Això... Fora. Ja. Necessito balas. Encara que et recomano que en aquest modo, si tens una corredera i veus una tàctica, si tens una pesada res, però si tens una corredera i veus una tàctica, millor la tàctica, perquè en aquest modo trobaràs moltíssima gent que et vindrà de cop, llavors millor la tàctica. És millor la pesada que la tàctica, però millor la tàctica que la corredera. Saps què vull dir? No, i això que últimament estic millorant bastant amb la corredera, i prefereixo la corredera ara, però... Saps?
Pues abans en el directe que he fet, fet... en cap moment. Ara 2 de 2 i abans... Ah, perfecte! Que m'he caigut. Ah, No, perfecte. el que passa és que m'he caigut tot un edifici. Bueno, A veure... això, vale... Ah, guai, guai. una tàctica blava Això tens. així... El que sí que Blava, els globus et poden servir una mica per d'això, per pujar-te a l'edifici i allà rebentar-los, que no s'ho esperin. El que passa és que... Ja. Opa. Vale, va. Ja no em pilla el cofre. Els d'això els està que jo, bueno, no, realment en aquest modo. Oh, les bales... Ojo. Aquest modo és com una mica més estrany, perquè, per exemple, em pillo un sorbet en lloc d'un chuck hack, perquè el chuck hack és de 15 segons i el sorbete no és de tant. Tarda molt. Una pesada? Ai, mai. Una altra pesada aquí, Però aquesta és legendària. Ah, no, Sí, vale, no no. sé, així de gratis. Anava a dir, per què no et pilles tu la legendària Ara, i jo em pillo globus. l'èpica? Vale, vale. Guai, guai, guai. L'èpica Una també. pesada, un subfusil verd i un fusil blau, m'agrada. Aquí sí que si trobes una pistola pesada, deixa-me-la, porfa. Jo... Fem com sempre. Vale, vale. Ah. Sí, sí, com tu... Ja, és Aquest veritat. modo són És molt com més una fàcils distribució de diferent, trobar, perquè és les molt P90 són molt més difícils de trobar, les miniguns també, i les pistoles pesades bastant més difícils també, però altres coses com les car són més fàcils. Realment, les armes que més m'agraden a mi són les més difícils de trobar en aquest modo. Vale, la minigun no m'agrada. La minigun va superbé en aquest modo. T'ho prometo, és a dir... Bueno, ja t'ho he dit, no? Ja... I con 30 cops. A ver si... Ah, que ya se está perdiendo la tormenta. Sensi. Aún le puto sensi. Ja he matat a 2 pavos que estaven en torretes d'aquestes i he rebentat les torretes. Vale, vale. Estava niño, no, volant? Hòstia, vaya reventada que m'han fotut, Crec que és que no penso materials, però parts dels teus materials se'n van a un altre. És a dir, en plan, els teus materials es dupliquen i aquella part duplicada la rep una altra quan et maten. Bueno, la rep una altra, saps, per seguir per allà. D'aquí, bueno. Massa? Ai, ho sento, crec que te l'he robat. ¡Ostras! ¡Vaya almendrazo! Que mal, xaval. L'estava veient des de feia 10.000 anys. El que passa és que... Uah. No... He primer disparat a un altre i aquell pues se m'ha quedat massa per. Vale, les torretes el primer a rebentar, Jo, ja hi ha un pavo en una casa. I un altre que m'està disparant. Torreta fora. Vale, guai, un menys. Ja, i jo també crec. Pensava que era rebel. Vamos, un menos. Tío, aquí seguimos
molta gent està encara lutejant, fent coses que per l'estil. Vale, va. Al carrer, al carrer. Tinc 9 minis i 2 explosions. Ara 3 minis i 2 explosions. Aquí estic jugant molt bé. Aquesta estic mort. M'escapo. No, perquè... Vale, em posaré allà. I m'intentaré prendre. Des de lluny, ni que sigui una pesada. No ens hem compte, Hòstia, en aquest modo els snipers són una passada, de veritat. És a dir, aquí la gent va amb l'sniper com si fos ninja. Com si fos ninja amb un revòlver, que ja no existeixen però era molt bo. Ai, va la merda. Vale, ja està, papo. Oi que sí? Que guai, està fent molt. Vale, més o menys la cosa està igualada, les dues mascotes reben igual de mal i tal. Molta gent diu que és una Estan caca. igualadets. Anem guanyant d'una mica, per això. Aquell pavo s'acaba de tirar. Bonica Al jugada. carrer... Ai, que fuli. M'ha rebentat amb un sniper, no l'he vist. Està Tio, apuntant. he perdut la senyal amb tu. Ui, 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 ui. Vale, Tio, pensava que estava... que no tenia escudo, que acabava d'aterrissar i he disparat amb el fusil. Vale, guai, gràcies. Li he donat, crec que 4 Ja, però jo kills estic de anant a parer 33. perquè... Bien. No. Estic anant a parer perquè no el veig. No el trobo. No, està tirant. Ui, ui, Va amb la ui, doble raquel. Carrer. Carrer. Sí. Ai, Martí, que estàs a Udavit. Anda, pues a una vida he matat a un pavo que estava a punt de tirar. I sí, he fallat crec que una bala. Vinga. Ai, va. Et segueixo? Vine. Espera un moment, que aquí hi ha
un pavo. Tio, és el pavo que m'ha matat abans. Bastant, però. Vale, vinc amb tu. No m'ataca, a tope, que ja la partida està guanyadíssima. Deixem-nos córrer de defendre. Que jo i un pavo estem rebentant. Està quasi mort, eh? No m'ho esperava, això, no m'ho esperava. L'última mort aquí. Grande. Vinga, va, fem una altra? He trencat el cubo Guai. Anem-hi. i estic fent el baile nu. Sí. Bé, guai. De tant en tant em sento malament, no sé per què. Una cosa, Àlex. Àlex. No sé si és casualitat o alguna cosa, però precisament abans, de moment en tot el que portem en tot el que he jugat d'aquest modo, només he obert 2 airdrops dels que et donen arma legendària i els dos han tingut la mateixa arma legendària i a més és una arma de merda. No sé si està fet expressament. Anem a... Sí, va, sóc bon. No, A Dusty Diner. Tio, et sento fatal, et sento fatal. Una cosa, tens bona connexió, tu? Àlex, tu tens bona connexió? Perquè és a dir, s'interfereix molt. com? Et va bé el wifi? I el micro el tens molt apropat o no? Sí, jo tinc... Sí, em va molt bé. Bueno, doncs potser és el meu wifi o No, normal. casuality. No, Ja, potser- jo crec que són els micros, no? O potser Jo és crec el que Fortnite, és el potser és meu el o el Fortnite teu. que està aquí en les drogues. I... Sí. Ja, I, bueno, per Natasha. espera. Ui, que tinc un regal aquí més maco per Puig. Oh, por favor, Està dalt, dámela. després el puc donar. Era una pistola que serà legendària. Gràcies. Que broma, clar que te la dono. És que va superbé sobre... He descobert que és com el counter, diguem-ho així. És el counter de les màquines aquestes que comencen a disparar. Saps la nova trampa? Saps? Vale. Sí. Un barret. Espera un moment, vaig... Home. Estic venint, No, estic venint, deixant tranquil. coses Gràcies. perquè puguis tindre Vale, estic aquí. a on te la deixo aquí. Hola. He marcat.
Gràcies. Más o menos, ¿sabes? Aquí dentro. I si veus un fusil de salto, dona'm el també, Ya, porfa. ya, y en minis. What? Vale. Tio, això com els dolents de les pel·lis, no? Que demanen que facin algú per ells a canvi de pasta i per no haver de pagar la pasta tenen una bomba de gas i ja està, no? Aquí hay una escopeta táctica pesada. Àlex, Y otra pistola pesada, tío. aquí hi ha un fusil, hi ha un escudo. Aquí. I si pots dona'm bales de pesada, porfa. De pistola pesada. Aquí, Àlex, on estic jo a la torre, vale? Em deixes les bales de pistola pesada, porfa? O de Sí, sniper? yo tengo acá ya tengo un escudo. Y aquí Gracias. hay un cofre que le tiraré. Vale, guai. Tinc 8. Sí, sí. Sí, jo crec que són les drogues del Fortnite, que el Fortnite s'ha drogat tant que ara ha fet que d'alguna Pero forma... anem cap a la zona, ¿no? Bueno, yo... Pensa que per fer jocs tan complicats com aquest t'has de drogar molt i tantes drogues no van bé. No, bromes a part, jo crec que un joc tan complicat potser té els seus errors, i aquest és un d'ells. O t'imagines que fossin els d'Epic Games que van decidir que durant 2 dies la gent no podrà parlar bé amb els seus amics i es sentirà una mica com impossible de millorar? En plan, van dir... sí, on tenen que micros se molt dolents a la seva jodan, no? oficina i van dir que es sentin com Que nosaltres. se jodan. I ara. Vale, va. Jo vaig ja amb 700 de fusta, 50 de pedra i 200 de ferro. Vale. Jo 800. Bueno, ara un drop, vaig a per el drop, no el robis. Sisplau. Vinga, intentaré fer-me uns tirs amb la pesada. Que boludo. He de fer-me els millors tirs de la història. Tio, que sembli un crack. Però amb la pistola pesada se'm dona bé, ho has d'admetre. És una de les poques armes que sé jugar bé. Aquí hi ha un bidón. Oh! Gràcies, crack! Aquí tens el subfusil compacto legendario. Lo prometido es deuda. Gracias, What? vale. Ah, sí mateix. Aquí et deixo una d'això, una paravela d'aquestes rares. Com es diu? Un saltarín, vaja. Crec que no em podia expressar pitjor. Jo també tinc. És raro perquè tinc un super subfusil, tinc una super pistola pesada i vaig amb un fusil de salto gris. Oh my god! Ja, jo també. Tio, com aquest tots, Sisplau, com aquest tots els vull. Vaya tiro. Acaba d'enfortar un. Sí. Ui, ui, ui. Adeu, Andreu.
M'han rebentat el cul. Ai, va. Estoy en la mierda. Quin any, Joan? ¡Hala, hombre! Ostras, Tio, per una arma que se'm dona bé i vaig... Buena. He d'anar a lotejar, tio, en sèrio. Vaig fatal de bales de pibessada. Ja, ves. Vale. Oh, aquest tenia 35. M'agrada això. Ja, jo de barra 3. Ah, no! Jo acabo de matar un que tenia 80 i alguna cosa. 83, 82. Ja tinc 83. Only. Sí, guai. Buenísima, Martina Barri. Tio, això és de rates, eh? No! El meu company rebentant la paret ha rebentat el terra i m'ha empujat cap a la trampa. O potser el rival que estava sota, perquè just llavors ha vingut un rival. Potser aquell rival d'això. Ah, no. M'han deixat fer-lo. Vale, la cosa està igualadíssima, eh? Perquè em sembla que no saben és... És que jo agafo la pesada i, bueno... 30 kills són poques per mi. Tampoc em diré que flipar, que ara és quan em maten a la primera. És el que probablement em passarà. Però... Tio, on està tothom? ¡Por tu espalda! ¿Cómo no? No mates gent amb la pistola pesada. Dóna tant de plaer quan mates a una persona amb la pesada. És com... Uah. És com trepitjar el cel per un segon. Va, potser aquí m'he exagerat. Pesaus amb les granoles. Vinga, va. No, Vaya escopetazo me he llevado, por favor. Que alguien venga y me lo explique. Vale, una altra no està al 50%, però la seva al 41%. Què? Hi ha un que es diu Renato que també és Renato. Joder. Tio, és que aquí... No sé per què en aquest modo la gent
gent Que m'ha matat amb boníssima, el amb flanco, no ho l'sniper. pot. Mentre saltava, saps? Jo crec que... Ah! Merda, l'he cagat. No, tinc matèria, no sé res. Anda ya, tío. Campero, en serio. Al, vaya. Asoma, asoma. Ya, ok. Ai, que estan Qué pujant. golado la partida, tío. No sé qué guanyarà. ¡Vámonos! A 6%. 2 de 2, Àlex? No, 3 de 3, potser? 3 de 3, potser? Eh? Tío, boníssima, Vinga, va, fem una última. Hola? Fem una última? Jo també. Em queda un nivell per si perquè m'he d'anar. Ah, Un guai. nivell de tindre la sombra nocturna. Estic a un nivell... Segurament aquest vídeo el penjaré demà, dissabte. Perquè si avui em fa pal anar-lo a pujar. Pica de llista, Àlex, porfa. Què? Crec que he dit alguna cosa. Pues demà... Demà... Una última, sisplau, mama. Però m'ho has dit quan ja estava començada. Tio, porfa, mama. Vale. A veure, podríem saltar túneles, per exemple? O senyoria va, senyoria va. Sí, per ella. O senyoria, no? Vinga, hem de guanyar, l'última del dia. La senyoria que vam... Bueno, sí, de la nit. Encara que aquest vídeo el penjaré demà, dia dissabte, em sembla. A veure, avui no. Potser demà passat. Sí, ho vaig dir anar. Jo volia anar-hi, però no he arribat. Vinga, però vés-hi tu. Espera, jo vaig a la muntanyeta. Ah, no arribes. M'ha tocat l'arma que has de matar algú. Ah, Has de matar algú. Que has de matar amb el fusil de salto que posar-ho a 2 persones. és veritat, M'ha tocat. repartit.
2 cops l'hamburguesa i 2 cops el tomatola. La pistola pesada. Un escar. Em quedaré la Ah, pesada la torreta. també. No, l'arma pesada, Ah, no vale, la vale. feia. Per intentar també fer-lo aquí. No. Estic deixant tot estar-ho. Aquest mode és el millor Me per la fer quedaré també per desafios. intentar fer-lo aquí, però l'escar també la pots usar. A mi m'agrada molt el fusil de pesado. I per què no et quedes el pesado i em dones a mi a l'altre? És molt bo, Molt bo. No, l'escar. O al revés, si vols. Bueno, Has vale, trobat va. un Scar? Faig, te la deixo aquí l'escar. Ah, gràcies. No, te la he deixat aquí l'escar. O si vols fes al En un revés, drop em dones el vermell, pesado. És a dir, fas la missió i em dones el pesado. No, te queda hacer l'escar. Gràcies, tio. Ara això aquí. L'agafaré perquè em sobra un espai. D'aquí tens l'sniper. Això aquí. Aunque que té una bala i soc dolentíssima amb ella. Així que molta cosa no faré. Ahí va. No, que m'he agafat la teva sniper. El que passa és que soc dolentíssima amb l'sniper i a més té una bala, l'sniper, així que... Què dius? Tio, però ja és rata, no? Aquí gasten les bales. A veure. Ah, potser ho feia perquè no vingués després aprofitat de l'altre equip i l'agafés. Però me podia deixar-la per als nostres companys. O per mi mateix, que l'he agafat. Vale, m'encanta el loot que tinc. Porto el meu fusil preferit. Bueno, és que fa temps que és el meu fusil preferit. El que per molta gent és el millor subfusil, per mi no, prefereixo la P90. Però bueno, la meva escopeta. El que passa és que el fusil que tinc, l'escopeta que tinc, no els tinc èpics, però bueno. Això ja és igual. Oh, guai. Quina? L'escopeta pesada. Jo a mi m'acaba de tocar una legendària. Joder, qué suerte. A mí, Bueno, yo la he visto a un pesada pavo legendaria. que estaba pillando la pesada. Bueno, tenía dos pesadas y una l'ha deixat. Sí, legendària m'acaba de tocar. I a més, el que ha fet és... Ha gastat totes les bales, crec. Ah, no, ha gastat una bala perquè si algú se la trobava, que no les tingués totes. És una mica fred. És una mica fred, però... Bueno, suposo que per conya s'ha de ser fred. El que faré és pillaré aquí una mica l'altura perquè ja que si em tiren no passarà res. I a més, veieu? Veus així? Mira. Veig a tots, però claríssimament. Bueno, també no veig a Peter. Però, en teoria, ara quan sortissin... Tio, però aquest joc és una mica injust, perquè veus? Ara, per exemple, ells tenen 6 persones i nosaltres el doble. Mira, ja hi ha un pavo que està fent el mateix que jo. Uf. Aquí me l'he jugat una mica, però bueno. Tio, no, jo quan jugo amb els snipers. Ai, amb les granates aquestes defensives. Com es diguin, és bastant igual com es diguin.
Vale, per la dreta, per la dreta. Ens ataquen molt per la dreta. Voy, ja. Uf. Ya está bien. Vuelo de vamos, un menos. Dos balas. Da guay. Tío, necesito loot. ¿Re? No. Es igual. ¿Qué más? Ah! Des d'allà el veig. Estem rebentant, També et dic que aquest vuelo és injust perquè nosaltres som 12 i són 6. Però bueno. Hostia, vaya tirito. Oh, bueno. ¿Verdad? A ver, no. Ah, però em va dir que els enemics, en el mapa i tal. Nada. Tío, no el veía. He agafat la pitjor arma, també per... veure-lo. Contra un pro, chaval. Tío, acabo de gastar un 50 de todo. Vale, és que l'hem derrotat.
Per això que eren rivals. Vamos. Fíjate. Vámonos. Vámonos. Sí, claro. Vamos, vamos, vamos. No sé si le he rebentat jo, però bueno, és igual, si no. Vamos! Jo això està bé, crec. Espero que us hagi encantat aquest supervídeo i que l'apoyeu molt positivament, i si és així continuaré portant vídeos amb el meu amic Àlex. I ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu! Què? Adeu?